El vidre d'un vehicle esmicolat a causa d'una pedrada. És només un dels actes vandàlics que han tingut lloc a Malgrat de Mar aquesta passada nit de dilluns. Però també s'han produït altres fets. Alguns veïns expliquen i mostren que han pogut veure com un grup de joves que anaven disfressats els han llançat trossos de ferro, pedres i ous a les seves cases. Les conseqüències han estat persianes malmeses i façanes brutes. Aquests veïns eren dins de casa en el moment dels fets, sortosament, però, no s'ha hagut de lamentar danys personals. El llançament d'ous a façanes d'edificis i vivendes i les pintades al mobiliari urbà han estat altres actes d'incivisme que s'han produït al llarg de la nit. I és que la introducció de la festa de Halloween ha estat una bona excusa perquè alguns grups de brètols puguin causar diverses destrosses al municipi amb la cara coberta.